Jo sí que seré breu, perquè ahir a la xerrada que vàrem fer, al final m'hi vaig fixar i vaig estar parlant mitja hora, no? I aleshores dic, home, no, perquè ara la cosa és tertúlia, també tinc ganes d'aprofitar i que puguem aquí xerrar tots una mica, i per tant he reduït una mica tot el que m'havia preparat per ahir, sobretot també per intentar obrir una mica... Ai, espereu, intentar obrir una mica també després la possibilitat de que tinguem això, la tertúlia, no? Que és el que també a mi particularment m'interessa, perquè després tens ganes d'explicar-li a la gent, amb la gent preciosa que has conegut. La setmana passada vaig anar a l'Empordà, per exemple, i tornes carregada de bones idees, de bones vibracions, de gent que treballa perquè sí, perquè vol, perquè li agrada, perquè té il·lusió, i això és el que també ara aquests dies he trobat evidentment també aquí, no? Bé, doncs ho redueixo en tres mots que són una mica lletjos, ahir també ho comentàvem abans, però que tenen prou de contingut, d'acord? El primer, que és la transversalitat, jo diria que és l'explicació de per què ha sorgit, o una de les explicacions de per què ha sorgit un moviment, una proposta electoral com és la coalició, com és la Solidaritat Catalana per la Independència. I els altres dos, territorialitat i plausibilitat, que és una paraula que al final sabré dir bé, i que ahir ell la pronunciava la primera, saps? Jo cada vegada que he de dir... Tot el que sigui xerrat, xiqueta. Jo cada vegada que he de dir plausibilitat ho he de mirar de ben a prop, perquè ara no puc ulleres a més, no? Però és també un dels fets clau, que són aquestes dues, territorialitat i plausibilitat, dels motius clau pels quals cal votar la Solidaritat Catalana per la Independència, perquè ara ja és justament l'hora d'incidir en aquesta capa encara d'adhesions. La transversalitat, la primera, és ser conscients, crec que, del moment que vivim, d'aquesta onada preciosa d'independentisme, de gent oberta i desinhibida que un dia s'adona que ja està farta de ser cornuda i anar pagant el deure, l'endemà diu prou i fot un cop de puny sobre la taula, perquè no, també cal, i l'endemà passat ja camina somrient pel carrer pràcticament, és aquest pes que et treus de sobre, aquesta mena de creu de llosa que duíem al damunt i que quan te la treus ja és com si et traguessin un vel dels ulls, ja no tens camí enrere. I és adonar-nos del que estem vivint, és a dir, si fa 3 anys, 5 anys, 2 anys, algú ens hagués dit que viuríem això, és a dir, ara que estaríem pràcticament sorgida, sembla del no-res, però no, sorgeix de l'onada, presentant una opció electoral com la Solidaritat Catalana per la Independència, amb un nom tan clar, tan nítid, amb un objectiu explícit, no una mena d'esquer per captar vots, i després demà ja en parlarem i ja veurem i total que al final se n'obliden, sinó un objectiu unívoc i explícit que és la declaració d'independència del nostre país. Si algú ens ho hagués dit, jo no ho hagués cregut ni el millor dels somnis. Però és que si fa un any, abans d'Arenys Amunt, algú ens hagués dit què passaria l'any passat vam viure un esclat únic al món, potser de vegades precisament, i suposo que molts de vosaltres sou els que vau estar participant a les consultes per la independència. Doncs si algú ens hagués dit que passaria això, algú s'ho hagués cregut? Més de 600.000 persones d'aquest país no és només que van a votar, és que van a votar quan no li deixen, és que es munten les urnes quan no les munta ningú més, i van a votar, sobrevoten que sí, evidentment, d'una manera modèlica. No és allò, no és xauxa, costava, no podies votar 2 vegades. Què et penses? La gent ho van fer molt bé, no? Doncs jo tinc una imatge que no me n'oblidaré mai més, jo a Arenys no hi vaig poder anar, però la imatge d'aquelles iaies d'Arenys Amunt, votant aquell dia, totes guapíssimes, perquè anaven, evidentment, jo no sé si havien anat a la perruqueria, però ho semblava, anaven mudades, clar, evidentment, no? Felices de poder votar, i una d'elles va dir, no sé en quin programa va sortir, diu, pensava que no ho podria votar.
i ho havia fet, no? Clar, doncs aquesta imatge de la iaia i una altra d'un home que duia un xiquet aquí a les espatlles que li va donar la butlleta al fill, no? I va botar el fill per ell. Doncs aquestes dues imatges jo crec que són les que resumeixen realment el que va ser aquella jornada i aquest esclat, aquesta efervescència de dir ja no hi ha qui ho aturi, que ha passat des d'aleshores. El dia abans d'aquella primera votada d'Arenys de Munt, la mateixa gent d'Arenys s'imaginava el que passaria després. Què els hi deien, no? Ridículs, quina ximpleria, no n'aneu amb això, sou 4 gats, Ja no som 4 gats. Arenys va ser un esclat i l'endemà n'hi va haver més. Doncs, de vegades això, aturar-te només una estoneta a pensar què està passant en aquest país, que per sort ha superat qualsevol expectativa. Jo també comento a vegades amb els amics, rares vegades he estat tan feliç d'equivocar-me, de no haver-ho vist, no? Dius, ostres, això que va passar l'any passat no ho hauria dit mai, no? Doncs me n'alegro que les coses no siguin com a vegades te les imagines tu des del teu racó de vida, no? Que siguin, evidentment, amb molts més colors. No? Hi ha les consultes, hi ha aquesta desinhibició, aquesta gent que cada dia, gent inesperada, surt de l'armari nacional i diu, sí, jo també soc independentista. Gent que ja ho era i no ho deia, aquests n'hi havia molts, i gent que ho és ara. I això també és preciós, no? Ahir hi havia una dona que m'ho va explicar, diu, jo és que abans era autonomista. I ahir abans, no? I, ostres, doncs, eres tu qui havies de fer la xerrada, no? Perquè és una xerrada molt interessant aquesta també, no? Diu, no, ja em faig, no? Però és una xerrada molt interessant aquesta, d'explicar, diu, és que em pensava que encara ens podríem entendre i arriba un punt que ja veus que no i dius, mira, s'ha acabat el bloc i el hem arreglat d'alguna manera, no? També és molt interessant. Doncs veure aquest ressorgiment, aquesta diversitat immensa de gent de tots colors, vull dir, fèiem llistes i dius, clar, tenim actrius pornos, tenim capellans, actrius porno, per què no? Tenim capellans també, per què no? Tenim filòsofs, tenim poetes, tenim escriptors, tenim pagesos, tenim empresàries, tenim de tot, és un poble divers, diferent, que es posa a caminar. I un poble, quan es posa a caminar tothom. No només la... Clar, però això és clar, no només la... No, me n'alegro, perquè de vegades dius, és això, és a dir, si et posessis a caminar tu o la gent que és com tu, al final seríem tots... Clar, si tothom fos com jo seria molt avorrit, no sé com dir. Clar, perquè no aprens dels altres, no? Si tothom fos com ells, si tothom fos... La gràcia és que siguem així tots diferents i que coincidim en aquest punt de treballar conjuntament amb aquest objectiu explícit. Una altra qüestió també important, ja no som una minoria més o menys àmplia. Segons el temps, l'independentisme existeix de fa dècades, de fa 100 anys, i si tirem enrere podríem trobar fins i tot personalitats independentistes segles enrere també amb aquesta petita fama que ja hi era en diverses exposicions. Però ja ara, segle XXI, començament del segle XXI, ara i aquí ja no som una minoria. Ja no som una minoria, ja no anem contracorrent. I és meravellós adonar-te també. I és meravellós. Avui passejàvem per Tarragona i veiem instal·lades als balcons. No té cap sentit, no és cap festa, no és la diada, no és res, la gent l'ha penjada i ja no la treu. Què passa aquí? No saps què passa. Jo me'n recordo també no fa gaire a l'estació de Sants, estàvem fent cua i d'aquestes anècdotes no te les acabes ja, no? Estàvem fent cua per esperar un tren, per comprar uns bitllets, els trens anaven enratat, allò que passa, s'acumula, ja estàs emprenyada de temps, no? Un noi al meu darrere, jo venia de València i anava cap a Fossà, i estava agafant el tren aquest a Fossà. Un noi al darrere meu, tot ben arreglat, no? Diguem-ne que no seria el prototipus que jo m'esperava d'independentistes, no? Jo estava parlant per telèfon, doncs, no sé, amb la seva nòvia, la seva mare, ja no sé on qui fos, no? I estava parlant, no, diu, mira, diu, és que el tren l'han ratat, no sé quantos, diu, ho entens ara perquè no volem estar a Espanya més? Això ja és com si està rodejat, no? Doncs sí, no? Aquesta és la gràcia, doncs tot això està passant, i és imparable. I aleshores, tot això necessita
alguna expressió també parlamentària, no només, però també parlamentària, que li pugui donar veu també al Parlament.